només portem una secció, però soc fan del futbol vintage. Gràcies. Avui el dia ha estat tens, ha estat molt intens. Al final del futbol el van inventar per això, perquè la gent s'ho passés bé a casa, a un estadi de futbol, però són situacions, evidentment, que comporten nervis. Per tant, avui parlem de nervis. Avui. Cuida de tus nervios. Suficient, no vull més, ja està. És descriptiu, només això. Parlo de diferents temes. Coneixeu que fa pocs dies s'ha presentat un llibre que es diu Buenas noches y saludos cordiales. És un llibre que durant 300 pàgines parla d'un periodista que va assistir a Espanya, que encara existeix, que es diu José María García, ara retirat ja fa 14 anys. Hi ha gent jove que no coneix el que va fer l'obra de José María García, un tio que durant 25 anys va ser líder a la ràdio a Espanya. Un tio que posava un programa d'esports a les 12 de la nit fora d'Espanya és inconcebible. Aquí ho va aconseguir durant 25 anys. I això va generar moltíssimes situacions. Del meu arxiu hem tret diferents... Quatre talls només, exactament. El primer és un dia, com avui, de nervis, quan parlava amb el seu fill, Pepe García, que col·laborava amb la ràdio, sobre un tenista català. Melbourne, Pepe García, muy buenos días. Saludos y muy buenos días, José María. La Cara, Juan Carlos Ferrero, La Cruz, Àlex Corchella, al que li han dado un repaso tremendo. Està bé. Segon exemple. Dia de nervis, dia de tensió, com el d'avui, dia en el que la típica Vuelta Ciclista a Espanya, García volia creuar a un guanyador de la Vuelta, Óscar Freire, amb la seva mare. Habitualment, les arribades a la Vuelta Ciclista a Espanya són multitudinàries, hi ha molta gent, i aquella etapa final dels 80 va aclarir com es feien aquestes connexions. Óscar, sí, Óscar. Dile. Óscar, está tu madre. Raquel, te escucha Óscar. ¡Óscar! ¡Ay, Dios mío! Don Óscar. Sí. Oye, Raquel, A ver, ahora sí. Te escucha Óscar, Raquel. sí. Óscar, A ver. vamos a ver. Aquí. Raquel. ¡Óscar! Sí. Venga, Raquel, te escucha Óscar. Háblale, Raquel. ¡Óscar! Venga, háblale, Raquel. Que me conteste, ¿eh? Háblale, Óscar. A ver, Óscar. Óscar. ¡Óscar! Sí. ¡Óscar! Complicat fer una connexió perquè hi ha molta gent, hi ha molts cables, etc. Ta tu madre. Complicat. Dos documents i acabo. Un, amb el malaurat, fa pocs dies ens va deixar, Gaspar Rossetti, aquell dia mític amb el que marquen dos equips a la mateixa vegada quan a les lligues, quan a la Lliga Espanyola jugaven pràcticament tots els partits a la mateixa hora. Diumenge, futbol, 5 de la tarda, tarda de futbol, tarda de puros. Malauradament, 2 gols a la vegada. Julen, un abrazo muy fuerte. Vale, muchas gracias. En el estadio de San Mamés, Athletic Bilbao 3, Deportivo La Coruña 1. Volveremos. Pero vamos a ver que llevamos 500 años haciendo una cosa que se llama radio. Don Alberto Negro y don Gaspar Rossetti. Vamos a hablar dos a la vez. Después de 500 años y 1000 vacunas, tendremos que decirlo de uno en uno. Gol en Vallecas y gol en Las Gaunas. ¿O no? Doncs sí. I de retall, l'últim, protagonitzat per el nostre benvolgut Jaume Creixell, Camp del Sant Andreu, Unió Esportiva Sant Andreu, mes d'octubre de l'any 1987. El Sant Andreu jugava un partit contra el Reus i el Sant Andreu acaba perdent per 1-4. Aquell partit acaba com acaba, amb una feina de l'àrbitre francament lamentable, i servidor agafa Jaume Creixell i li posa el micròfon per analitzar el partit. No se puede jugar en dos campos, se tiene que jugar en uno. Y no se puede permitir que nos den por culo cada partido como nos están dando por el saco. ¿Qué era lo del año pasado? Yo soy una persona que nunca me meto con los árbitros. Pero este señor no puede dormir tranquilo hoy. Este señor no tiene la conciencia tranquila. Y como no tiene la conciencia tranquila, todos los daños que nos ha hecho, que le venga a él. 28, 29 anys després, no ha canviat Jaume Creixell. No, però una cosa ja clara, només m'han expulsat una vegada a la vida. Molt bé. Per cert, felicitats al nostre company Josep per triar la foto fantàstica del Jaume Creixell. Un fort aplaudiment pel